Hola, em dic Leo. Vaig néixer a Esplugues i tinc 8 anys. M'agrada jugar a futbol i jugar al fred i amagat amb els meus amics. També m'agrada jugar als videojocs, també a la Nintendo Switch amb la meva germana. La meva família és molt guai i m'agrada ir amb la meva família a passejar. També m'agrada que la meva família me llevi a un parc d'aigua. L'escola Can Vidalet és molt guai i té jocs de mesa, un pati, una pilota, també té un parc infantil, també hi ha moltes classes. Quan sigui gran m'agradaria ser policia. Hola, el meu nom és Valentina. Vaig néixer a Esplugues i tinc 8 anys. M'agrada anar-hi al zoo i veure l'espectacle de dolços. La meva família és una mica gran. Tinc el meu germà, la meva mare, el meu pare i jo. L'escola és molt bonica, és l'escola més bona que he vist. Els professores són bons i la professora que més estimo és a l'Abigail. Quan sigui gran m'agradaria ser veterinària de dofins. Hola, el meu nom és Àngel. Vaig néixer a Esplugues i tinc 8 anys. M'agrada molt jugar amb el Dani i la meva família és molt divertida. A l'escola Can Vidalet és molt bona perquè puc aprendre a quan sigui gran m'agradaria ser professor. Hola, el meu nom és Àlex. Vaig néixer a Hospitalet i tinc 9 anys. M'agrada molt la meva família. També m'agrada els regals, jugar a jocs, llegir i m'agrada escoltar música. I també m'agrada fer amics. La meva família és alta. Tenen un poble que es diu Calafell, de piscina, té hort, té moltes coses. Hi ha també animals, té un gos. L'escola és molt guai i aquí és fantàstic. Hi ha clars per aprendre matemàtiques, català, medi, castellà i joguines per jugar. Quan sigui gran m'agradaria ser submarinista.